Aquesta presentació tracta sobre una descoberta històrica en el món de la fotografia a Terrassa. Fins ara, es creia que la fotografia més antiga de Terrassa era la realitzada per Charles Clifford l'any 1860, amb motiu de la visita de la reina Isabel II. Charles Clifford, de 1819 a 1863, va ser un fotògraf gal·lès que va treballar a Espanya i va documentar nombrosos monuments i esdeveniments importants durant el regnat d'Isabel II. Aquesta fotografia mostra un arc triomfal efímer que es va construir amb motiu de la visita de la reina Isabel II a Terrassa l'1 d'octubre de 1860. Tanmateix, s'ha descobert que existeix una fotografia anterior, un daguerreotip de l'any 1840 que mostra les esglésies de Sant Pere. Aquesta troballa canvia la cronologia de la fotografia a Terrassa i ens permet conèixer millor el patrimoni històric de la ciutat. Tècniques fotogràfiques del segle XIX. El daguerreotip, primer procediment fotogràfic per captar imatges, desenvolupat per Louis Daguerre i presentat oficialment el 1838 amb el suport de l'estat francès. El gravat, disciplina artística on l'artista utilitza diferents tècniques d'impressió sobre una superfície rígida, matriu, que després transfereix per pressió a paper o tela. Davant la impossibilitat d'imprimir directament un daguerreotip sobre paper, el paper del gravador resultava bàsic per copiar l'original i fer possible la impressió de làmines amb figures per a les publicacions. Espanya, obra pintoresca en làmines. Una obra cabdal per a la història gràfica de Catalunya. Publicació prevista per entregues entre 1842 i 1846 a Barcelona, a la impremta de Juan Roger. El text va anar a càrrec del futur polític Francesc Pi i Margall, tractant-se de la seva primera obra de caràcter literari. La particularitat d'aquesta obra és que combinava daguerreotips i dibuixos a mà, convertits en gravats per a la seva publicació. Els gravadors que hi van participar van ser Ramon Alabern i Moles, Antoni Roca i Sallent, Lluís Rigal i Ferriuls i Josep Pugarí. I dins d'aquesta obra hi trobo la làmina que em portarà a poder dir que l'any 1840 es va fer a Sant Pere la primera fotografia, de moment, feta a Terrassa i prou documentada. Per bé que la participació de l'Antoni Roca, com a gravador, queda plenament demostrada, la del fotògraf Alabern l'hem de suposar, ja que era el daguerreotipista contractat per col·laborar en la publicació amb les seves fotos. Ramon Alabern i Moles, el fotògraf. Pioner de la fotografia a Espanya, Ramon Alabern i Moles, Barcelona, 1808, Madrid, 1888, va ser un gravador i fotògraf català, considerat el primer fotògraf d'Espanya. Iniciat en el món del gravat de la mà del seu germà Pau, va viatjar a París per perfeccionar els seus coneixements de gravat cartogràfic i allà va aprendre la tècnica del daguerreotip del mateix Louis Daguerre. El 1839 realitza el primer daguerreotip a Espanya, Barcelona. 1840 fotografia les esglésies de Sant Pere de Terrassa. 1842 col·labora en l'obra. Espanya, obra pintoresca en làmines. Antoni Roca i Sallent, el gravador. Antoni Roca i Sallent, Líbia, 1814, Barcelona, 10 de maig de 1864, va ser un destacat gravador català del segle XIX. Va ser professor de gravat a Borí de l'Escola de les Belles Arts de Barcelona i membre de l'Acadèmia de les Belles Arts. Va col·laborar en nombroses obres importants, incloent Espanya, obra pintoresca en làmines juntament amb Ramon Alabern. La seva tècnica de gravat va permetre transformar els daguerreotips en làmines que podien ser impreses en publicacions. La seva col·laboració amb Alabern va ser clau per documentar el patrimoni arquitectònic català de l'època i va ser l'autor del gravat protagonista d'aquesta història. La fotografia de Sant Pere, 1840. La descoberta històrica. El gravat d'Antoni Roca, basat en un daguerreotip de Ramon Alabern, mostra el conjunt de les esglésies de Sant Pere amb l'aspecte que tenien l'any 1840. Al peu del gravat s'indica clarament «Sacado con el daguerrotipo y Antonio Roca lo grabó», confirmant l'origen fotogràfic de la imatge. Aquesta troballa demostra que l'any 1840 va venir a Terrassa un fotògraf, molt probablement Ramon Alabern, amb una càmera per captar imatges del conjunt de les esglésies de Sant Pere. Gràcies al gravat d'Antoni Roca, podem gaudir avui d'aquesta vista de les esglésies de Sant Pere de l'any 1840, que constitueix la imatge fotogràfica més antiga de Terrassa documentada fins al moment. Altres imatges històriques de Terrassa.
Els gravats de Lluís Rigal. Lluís Rigal i Farriuls, Barcelona, de 1814 a 1894, va ser un destacat pintor, dibuixant i gravador català que també va col·laborar en l'obra Espanya, obra pintoresca en làmines. A diferència del gravat de les esglésies de Sant Pere, els seus gravats no es van basar en daguerreotips, sinó en dibuixos realitzats del natural. Entre els seus gravats de temes terrassancs destaquen Santa Maria i Sant Miquel de Sant Pere, Castellcartoixa de Sant Jaume de Vallparadís, representació del castell abans de les restauracions modernes, Monestir de Sant Llorenç del Munt i una vista de l'interior de la cova Simanya. Conclusions. Importància de la troballa. La descoberta d'aquest daguerreotip de 1840 avança en 20 anys la cronologia de la fotografia a Terrassa, anteriorment datada al 1860. Aquesta troballa posa en valor la figura de Ramon Alabern com a pioner de la fotografia a Catalunya i Espanya. Demostra la importància de la col·laboració entre fotògrafs i gravadurs per a la difusió d'imatges en el segle XIX. Obre noves línies d'investigació sobre la història de la fotografia a Terrassa i la documentació del seu patrimoni històric.